Bon dia. Siguin molt benvinguts i benvingudes al Palau de la Generalitat en ocasió d'aquest concert de Carilló, així com també els que ens segueixen via streaming. Donem pas al nostre presentador d'avui, en Pere Andreu Geriot. Esperem que gaudeixin molt d'aquest concert. Moltes gràcies. Bon dia. Com esteu? Bé? Quin goig que fa la Galeria Gòtica amb tanta gent. Bé, sou en l'espai o el lloc més antic del Palau de la Generalitat. Normalment els concerts de Carilló, quan fa bo, es poden seguir des d'aquí al costat, des del pati dels Tarongers, però com que avui hi ha el risc de pluja, hem preferit doncs, entrar a dins i per si de cas doncs, quedar més resguardats. Abans que res, pels qui us estreneu en un d'aquests concerts de Carilló, dir-vos que el Carilló des d'aquí no es veu, però se sent. Jo sí que el veig, de fet, veig diguem, la part de dalt d'aquest instrument. Un Carilló és un instrument format per campanes. Si volem dir-li Carilló, de fet, un metalòfon, aquest instrument de joguina fet amb plaques metàl·liques també, de vegades se'n diu Carilló. Però un Carilló de concert, com el que disposem aquí al Palau de la Generalitat, ha de ser un instrument que com a mínim ha de tenir 23 campanes. A partir de 23 campanes ja podem dir que aquell instrument és un Carilló. En el cas de l'instrument del Palau de la Generalitat són 49 les campanes. Per tant, és un instrument amb prou notes, prou campanes com per oferir una gran varietat de repertoris. Cada campana fa una nota. La campana més petita pesa 9 quilos i la més gran una mica més de 900, gairebé una tona. La campana més gran, que és la que corona l'instrument, es diu, porta per nom Catalunya, i és la més grossa, la que trobareu a dalt de tot. Com es toca el Carilló? Doncs és un instrument que d'alguna manera ens acosta a l'orgue per la manera en què es toca, per com és el teclat. Es toca amb les mans i amb els peus, però també ens acosta al piano, perquè les partitures de Carilló són com les partitures de piano, amb dos pentagrames, el superior amb clau de sol i l'inferior amb clau de fa. I ens acosta també al piano, també en el que és el piano, amb la sensibilitat. És a dir, les campanes es poden tocar de moltes maneres i ho podreu comprovar a través de la interpretació de la Anna Maria Reverter, que per cert, això no ho he dit fins ara, però podeu seguir el concert, podreu veure els intèrprets a través d'aquests tres monitors que tenim aquí situats per poder-vos doncs, no perdre un detall del concert. El Carilló pot sonar sol, és un instrument que permet molts repertoris de manera individual, però també es pot ajuntar amb altres instruments. I avui és el cas d'un d'aquests concerts en què el Carilló farà música de cambra, com que són més d'un instrument, són dos instruments, Carilló i trompeta, doncs podrem gaudir d'un repertori que a més és de pel·lícula. Permeteu-me la broma fàcil, perquè realment són grans bandes sonores de la història del cinema. Bàsicament trobareu, si teniu el programa ho haureu comprovat fàcilment, hi ha dos noms que sobresurten, especialment d'una banda John Williams, que és amb qui començarem aquest concert, el gran compositor nord-americà, sortosament viu, encara és entre nosaltres, acaba de fer 90 anys, John Williams, i l'altre gran nom és italià, ens va deixar no fa gaire, fa un parell d'anys, Ennio Morricone. I amb ells començarem doncs, aquest concert. Us presento ràpidament les quatre primeres peces, en total n'hi ha 13, 9 de les 13 peces són Carilló i trompeta, sonant, tocant a la vegada, i n'hi ha 4 que són músiques interpretades amb Carilló sol. La primera és un clàssic, l'any que ve farà 30 anys, de Jurassic Park, aquesta pel·lícula. Clar, jo dic títols, ja sabeu la música, no? Segons com. Vull dir que segurament dient el títol ja ens recordarà fàcilment aquella música, però si a més la sentim
En aquestes versions que segurament no haureu sentit mai, de fet, moltes d'aquestes versions que avui sentirem és la primera vegada que sonaran, doncs ens abocaran aquell record d'aquelles pel·lícules. En aquest cas, una pel·lícula d'aventures. John Williams és moltes coses, però sobretot l'associem a músiques de pel·lícules d'aventures. I Ennio Morricone, d'altra banda, és un compositor que podríem associar a diversos gèneres, bàsicament dos. D'una banda, el spaghetti western, aquelles pel·lícules de l'oest. La banda sonora és una manera d'entendre la música de pel·lícules de l'oest, la que va inventar Ennio Morricone, amb uns instruments a priori que no tenen res a veure amb aquell món com és la guimbarda, o mal anomenada arpa de boca. Bé, això no té res a veure amb la cultura nord-americana, però nosaltres associem aquest instrument a la música de l'oest. Les tres partitures, les tres peces que vindran després d'aquest Jurassic Park són d'Ennio Morricone. D'una banda, La leyenda del pianista en el océano, Hasta que llegó su hora, aquesta seria un d'aquests exemples d'espagueti western, una pel·lícula de Sergio Leone, i l'altra gran aportació o l'altre tret diferencial d'Ennio Morricone és l'emoció, la nostàlgia que tenen moltes de les seves bandes sonores, i és el cas de Cinema Paradiso, que és la que sentirem just a continuació. Res més, jo m'aturo aquí, que gaudiu d'un bon concert. Gràcies. Thank you.
quina combinació tan bonica, la sonoritat de les campanes, aquesta sonoritat màgica i el caràcter evocador que té la trompeta en aquest registre. Realment és molt bonic poder escoltar aquestes músiques que ens són tan familiars amb aquestes versions diferents. Per cert, que Ennio Morricone i John Williams, els autors que hem sentit ara al començar el concert, tots dos coneixien molt bé la trompeta perquè van estudiar aquest instrument. Morricone molt més que no pas Williams, perquè Williams va estudiar diversos instruments, el trombó, el clarinet, també la trompeta. Per tant, coneixien molt bé què es podia demanar en aquest instrument, en el cas de la trompeta. Per cert, que Morricone també deia que volia que el recordessin com un compositor que feia música nostàlgica, però amb unes dosis de bon humor i optimisme. I realment la seva música és això. Anem al següent bloc de peces, us comento les que vindran a continuació. Les dues següents són d'un compositor nord-americà d'origen italià, Henry Mancini. La sentirem en versió de Carilló Sol, d'una banda La Pantera Rosa, no cal que us digui ni us recordi el tema de La Pantera Rosa, no el xiularé. No el sentirem en versió de saxo tenor, que és la melodia característica, el sentirem amb Carilló Sol. I també el tema de Xarat o Xarada, una pel·lícula del mateix any, de 1963, aquella pel·lícula de Cary Grant i Audrey Hepburn, segurament la recordeu. A continuació, dues peces més de John Williams. Anem a un altre registre, al món del cinema d'aventures. D'una banda, Harry Potter i el calze de foc, de l'any 2005, i per altra part, Indiana Jones a la recerca de l'arca perduda, una de les diverses pel·lícules amb bandes sonores de John Williams que d'alguna manera il·lustraven aquest heroi, Indiana Jones, una pel·lícula de l'any 1981. I les dues últimes peces d'aquest bloc central del concert són segurament les peces més famoses i potser més destacades dels seus autors. D'una banda, La missió, d'Ennio Morricone, pel·lícula de l'any 1986, protagonitzada per Robert De Niro i Jeremy Irons, segurament recordareu aquesta pel·lícula, i també la banda sonora. I, per últim, aquest bloc central el tancarem amb El padrí, que justament El padrino, s'han complert 50 anys de l'estrena d'aquesta pel·lícula que, de manera incomprensible, no va guanyar la banda sonora a la millor pel·lícula, sent com és una de les més grans bandes sonores que ja s'hagin escrit mai, perquè van retreure a Nino Rota que la música del Padrino ja l'havia fet servir en una pel·lícula anterior, etc etc. Sí, com sigui, és una de les millors bandes sonores d'aquest autor, de Nino Rota. Thank you.
Thank you.
Fantàstic, Sergi Marquilles, i fantàstica, Anna Maria Reverter. Espero que estigueu gaudint, tant com jo, d'aquest concert. Estem arribant al final. Les tres últimes peces, la que ve a continuació és L'últim samurai, una pel·lícula de l'any 2003, amb música de Hans Zimmer. Segurament recordeu aquesta pel·lícula protagonitzada per Tom Cruise. Sentirem aquesta, un fragment de la banda sonora amb Carilló Sol. I a continuació, música dels dos protagonistes principals d'aquest concert. D'una banda, La Califa, que és una pel·lícula no gaire coneguda, italo-francesa de l'any 1970, protagonitzada per Romy Schneider, una pel·lícula amb una història d'amor i un drama al darrere. I finalment, música de Superman, no cal que digui gaire més, no? Superman, a vegades confonem Superman, la Guerra de les Galàxies, oi? Quina és quina? Bé, avui toca Superman, hem començat amb John Williams i amb Jurassic Park i acabarem amb una nova música d'aquest gran compositor nord-americà, en aquest cas, música d'una pel·lícula de l'any 1978. Ja sabeu que John Williams és un compositor molt associat a un director de cinema, Steven Spielberg. Aquest Superman de l'any 78 no és de Spielberg, però sembla que Spielberg s'està rumiant de fer la seva versió de Superman. I ahí lo dejo. En tot cas, demanar-vos que quan acabi el concert, si us plau, us demanaria que us esperéssiu perquè l'Anna Maria i el Sergi baixaran d'on són, que és just a sota del Carilló, a la cambra on hi ha el teclat de l'instrument, i així els podrem rebre amb un fort aplaudiment i preguntar, acostar-nos i els hi podem preguntar qualsevol cosa en relació al concert que haurem sentit. Moltes gràcies.
Bé, de seguida baixaran. Mentrestant, dir-vos que si el concert que heu vist us ha agradat molt i el voleu tornar a veure o veure algun fragment, sapigueu que l'estem oferint en directe a través del canal de YouTube del Carilló del Palau de la Generalitat i d'aquí una estona estarà penjat. Per tant, tots aquells qui tingueu ganes de tornar-ho a veure, tornar a veure aquest concert o altres concerts d'aquesta temporada o de temporades anteriors, sapigueu que estan disponibles a través d'internet, a través de YouTube. Dir-vos també que si voleu repetir, si en voleu més de concerts com aquest, sapigueu que teniu dues ocasions més ben aviat. Primerament el concert de Sant Esteve, el dia de Sant Esteve al migdia, un concert de nadales catalanes i neerlandeses, és música nadalenca que podreu gaudir aquell dia. I finalment un altre concert serà el primer, el concert de Cap d'Any, que enguany no serà el dia 1, sinó que serà el dia 8, el 8 de gener, serà un concert a base de repertori sardanístic amb una colla sardanista que ballarà les sardanes que interpreti l'Anna Maria Reverter. Diguem, la música que soni doncs, serà dansada, si tot va bé, al Pati dels Tarongers, si no aquí mateix. I finalment dir-vos també que si passegeu pel barri gòtic sapigueu que el Carilló sona cada dia, de dilluns a divendres a les 12 del migdia i a les 6 de la tarda. Per tant, si sou per aquí i passegeu al voltant del Palau de la Generalitat, no us estranyi sentir melodies fetes amb el Carilló del Palau. Algun dissabte també tenim l'ocasió de poder sentir aquestes músiques interpretades amb aquest instrument de sonoritats màgiques que és el Carilló. Ja veig l'Anna Maria i en Sergi, així que, si us plau, el rebem amb un fort aplaudiment.